Ei, hola a tothom, sóc la Landuru, benvinguts a Sacramento. És un videojoc fet per una sola noia, amb la seva noia que és francesa, que està treballant com a artista en una altra empresa, però abans de unir-s'hi va crear aquest joc i un altre que no recordo el nom. Està agafant força volada pel seu estil artístic. Ja veieu que fins i tot la pantalla de presentació té un cert contingut interactiu que pots mirar al voltant. Estem a dins un tren. Exactament no sé de què va el joc, no és de por. Per l'estil artístic ja ho veiem. Però bé, comencem, aviam què coi ens hi trobem. Sabem que és un joc, o sé que és un joc bastant curtet. Doncs veiem que l'estil artístic es manté de la presentació. Ja sabeu que m'agrada pujar aquest tipus de jocs també, jocs que siguin més no tan comercials, que siguin més d'exploració, d'investigació, de l'estil artístic, o de més mecàniques. En aquest cas no sé si en trobarem més. Veiem aquí un rellotge que no s'atura mai i els arbres que es mouen de color lila. Avançarem, aviam què és el que ens trobem més endavant. Suposo que serà per aquí, per aquest camí més o menys marcat. Hi ha ocells per allà. Una tia, aquí llegint. No sé si hem de fer alguna cosa, crec que és més una aventura interactiva que pots passejar pels indrets i veure què hi ha, com un viatge per la memòria que vas recordant que hi trobes. Molt bé. No els ha agradat massa la nostra presència. M'han canviat el so una mica. Bé, què hi ha per aquí? Semblen coses de mar. Una casa, semblava allà. Una casa supergran. Com un palau de vidre. No sé si puc trepitjar l'aigua, em sembla que sí, però... És superbonic, per això. Una porta, uau. Ok. I aquí què? Oh. He de tornar pel mateix lloc ara o puc... S'ha tancat la porta. Val, ok. No sé si hauré de tornar, crec que no. Donaré la volta, aviam. M'he perdut una mica, no sé si ho estic fent bé ara. Un mur invisible. Per tant, tornarem a cap al mateix camí. Pensem a mi que serà correcte. Crec, Si no ho veig, retallo i treu la banda darrere. El sol es pon. Per tant, sí que deu ser el camí correcte aquest. Ui, merda, he jugat amb alguna cosa. Hi ha un que hi ha per aquí? Com un nins de vent. Amb un altre... Hòstia santa, que me'n vaig. Ok, torno a ser per aquí. I per què torno a ser aquí? He dinyat o algo? Val. Ja està. Ha sigut molt curt. No sé si realment és això el que pretenien. O hi ha més enllà. Donaré una volta més, a veure si... Aviam si em deixo alguna cosa. M'ha sorprès, per això. Crec que durava un pèl més. Tens un dia. Crec que tens un dia... per observar. Crec, Has de tenir un dia, perquè s'ha acabat quan s'ha acabat el... Mira, sí. Sí, tens un dia per investigar, per la memòria, suposo. Val, això es posa més interessant, una miqueta més interessant. Avanço cap al sol, no sé si hi ha alguna cosa, si trobarem res.
Perquè això és la fi del món, bàsicament, no? Ara meu! Val, he donat la volta. Ok, torno a ser aquí un altre cop. Tiraré cap aquí. Ah, val. Puc mirar el rellotge també. Perquè el necessito, de fet. Segueix-lo. No, segueixis que no saps cap on ha anat. Val, crec... Oh, mira, aquí hi ha més cosa. Què és això? Aquí plou? Aquí hi ha peixos, de tots els colors possibles. Bueno, de tots no. Falta el vermell, el verd... Però almenys són colors freds, no? És el blau. Es mouen una mica. Aquí hi ha una línia. Un camí, sembla. És la via, també, encara. Està a punt d'acabar el sol. Per tant, seguirem la via. T'està amagant molt ràpid. No crec que hi hagi res més cap a la via. Nope. Aquí s'acaba el temps i el camí, també. És una al·legoria del que no pots passar més enllà d'un temps, o... O d'un espai a dins la memòria? Qui sap, eh? Aquí no deu haver res. Canvis de color, sí que hi ha. Va, que van darrere un altre cop. No sé si falta alguna cosa per descobrir. Crec que per l'esquerra, per aquí no hi ha anat. Va, em tira cap endarrere, el temps s'ha acabat, em sembla. Tornarem a començar i anem cap a l'esquerra, que és cap on estaven anant ara. I crec que ho deixarem allà. Crec. No sé si falta alguna cosa per veure, per visualitzar. Veuré, bravatge. Nois i noies, aquí estem a 30 graus, o 32, no sé quan. He fotut una calda avui. Ah, mira, aquí també pots mirar el rellotge. Que no sé si serveix de gaire, és curiós poder-ho fer, però... No crec que serveixi de gaire, o de res, més aviat. Sembla que inclogui tot el temps, per tant el rellotge sempre anirà així. De fet, és la memòria, sembla. O la noia mirant llibres, està prenent coses. De fet, per aquí és que hi ha anat, no? Deu ser... Tirem per la via. Donem la volta, mira, em tira cap endarrere ja. Ok, punt de partida. Visitarem la noia i tirarem tot recte, en aquesta ocasió. No hi ha res més. Tirem per aquí, aviam. Mira, un camí. Aquest aquí no l'hem seguit, el seguirem ara. Som-hi! Aquí és la pluja. Potser és el camí on havíem de seguir al principi. Un dels camins possibles. Aquí s'acaba. Doncs sabem que hem pogut anar més enllà, que ens tira avant darrere, també. Pujarem per aquí, eh? Torna a haver-hi pluja. I aquí el sol s'ha vist entre la pluja. Ocells que van. Més peixos. I aquí el mateix edifici que abans, també. Que hem visitat. Tornarem a entrar-hi. Si és que ens deixen. La porta està tancada. És com ell. Ho has visitat. Ja està. No toca més. A
el sol es torna a amagar, per tant, sembla que es tanqui a certa hora, potser també, no? És un tren perdut, potser, bé de saber. Tornarem aquí, a dins d'aquest castell, aquesta casa, ràpid, el més ràpid possible, i esperem arribar-hi a temps, en aquesta ocasió. Cap a la casa de Pet, un altre cop. No crec que trobem res diferent que abans. Vinga, Landur. Passa pel mig. I tant que sí, home. És l'únic lloc on canvia, de fet. Tant música com... com escenari. Però un cop aquí dins no pots fer-hi res. És veure les estrelles... i coses que marxen. No se van poder agafar, evidentment. Tot i que és maco. No, no s'agafen, no. Suposo que a certa hora és quan deixes de poder entrar aquí i et fa fora automàticament. Aniré cap allà, aviam si... es pot sortir, que crec que no. Nope, no es pot sortir. Però és maco de veure. I això és la memòria, suposo. O no? Què collons creieu que volia indicar la creadora amb aquestes escenes? Amb aquest món oníric que aboca o a la lectura o si no a les memòries o a la imaginació. Jo crec que és més aviat a les memòries, però no sé exactament si és el... si és correcte aquesta sensació. Però vaja, deixem aquí el joc. Crec que no podem fer-hi res més. Acabarem amb aquesta imatge, que és bastant espectacular. No podem fer-hi res més, hem investigat totes les parts. Espero que almenys us hagi semblat bonic l'entorn o bastant... estrany, prou com per penjar-lo al canal. Ja sabeu, si us ha agradat, compartiu-lo, poseu comentaris amb el que vulgueu, fiqueu un m'agrada ben bonic i fins una altra. Adeu.